Les mobilitzacions estudiantils sorgides la setmana passada arran de la sentència del Suprem als activistes i polítics independentistes van ser una de les reaccions més notables de rebuig a la condemna. Però en aquestes manifestacions, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i el col·lectiu La Forja afirmen que la policia municipal d'Olot va actuar de forma intimidadora i abusiva. Els dos grups asseguren que els agents van gravar els estudiants que protestaven i va identificar de forma irregular tres companyes del sindicat de matinada després d'un sopar. Els hi van preguntar que què feien aquelles hores passejant per Olot. Elles, evidentment, van contestar que tornaven cap a casa. I, bueno, van demanar el DNI i tot seguit van demanar també números de telèfon i direcció d'on viuen aquí, perquè no són d'aquí. I tot seguit també van obrir-los les bosses per veure què portaven a dintre. Per aquest motiu, els dos col·lectius demanen una resposta de l'Ajuntament sobre aquests fets. Tant el CPC com la Forja consideren que les actuacions policials volien atemorir i desmobilitzar les manifestacions. Exigim que l'alcalde d'Olot, el senyor Josep Berga i Baireda, comparegui públicament i doni explicacions pel que fa a aquesta repressió exercida sobre els joves del moviment popular olotí. A més de les incidències exposades, els dos grups també denuncien la identificació per part dels Mossos d'Esquadra d'un militant de la Forja en un dels talls que hi va haver a l'autopista AP7 la setmana passada.